L'esplai ha de viure i avançar. Com ho farem sense local? Aquesta és la pancarta que presidia la festa de final de curs de l'esplai de Cardedeu. I és que al maig del 2011 hauran d'abandonar el seu local i buscar un nou lloc per dur a terme les seves activitats. Dissabte va començar aquesta campanya per aconseguir un nou local i recollir firmes. Al mateix temps, dissabte, l'esplai Bruixes i Bruixots dels Escorrelots celebraven la festa de final de curs amb diverses activitats. Durant tota la tarda, els nens van gaudir de l'última tarda de jocs d'aquest any. Una tarda emotiva per ser l'última de la temporada, però contents perquè arriba l'estiu i l'esplai seguirà al setembre. A la nit, un sopar popular i festa amb tots els membres de l'esplai. Nens i nenes, monitors i monitores i pares i mares que per un dia es van reunir per fer una activitat en comú, per fer l'esplai del poble. El sopar era fet a base d'amanides i pa amb tomàquet, carn i botifarres. Entre les taules també hi havia els que havien preparat un pica-pica i truita de patates. Es tractava d'un sopar popular fet per ells mateixos i és que en un racó de la plaça amb monitors i pares estaven fent la carn a la brasa que més tard presidiria les taules. Com en tot esplai, abans de menjar calia cantar una cançó entre tots per agrair el suculent sopar que tenien davant. Que l'esplai és una entitat important al poble va quedar palès amb aquesta entrevista que van fer uns nens mentre sopaven i que estaven ben orgullosos d'estar a l'esplai Bruixes i Bruixots dels Escorrelots. Hola, bona tarda. Avui l'esplai hem fet una festa i soparem aquí. Volem que vingui més gent i que ens ho passarem molt bé en aquest esplai i que l'esplai és molt divertit i que volem que no se'n vagi l'esplai perquè l'esplai és molt divertit. A l'esplai faig activitats amb nens graciosos, anem a la fira, anem a moltes parts. I podem, a vegades ens deixa temps lliure, avui ens ha deixat molt temps lliure i m'ha agradat molt l'esplai. Aquí soparem, però primer teníem que cantar una cançó. Jo tenia tanta gana. Què volia sopar? Tenim molta gana. Volem menjar. Agraïm als cuiners. Aquest sopar. I jo a l'esplai vindré mai i no em perdré ninguna cosa més. Gràcies. Després del sopar, la festa seguia. Es van projectar fotografies de les sortides i es van repartir els premis als millors pastissos. Seguidament es va repartir la lletra de la cançó que els monitors havien preparat per aquest final de festa. Una cançó alegre sobre l'esplai on es reivindicava la necessitat d'un nou local. Tot això de la mà de la música de Jaume Ibars, cantant de Rauxa, que va ser l'encarregat d'amenitzar la sobretaula amb diverses cançons populars que van fer cantar i ballar a tots els assistents. Entre les primeres cançons vam sentir un gran clàssic per als més petits. Paf era un drac màgic que va trencar el gel i va ajudar a moure a tots els assistents en una nit freda de dissabte. I diu, Paf era un drac màgic que vivia al fons del mar, però sol s'avorria molt i sortia a jugar. Hi havia un nen petit que se l'estimava molt. Es trobaven a la platja tots jugant de sol. Bé, doncs aquest local és de la parròquia i fa un parell d'anys, doncs, quan vam sortir del MECEC, del Moviment d'Esplais Cristians, doncs, vam firmar un contracte amb l'anterior mossèn, no? Doncs on s'especificava que tot i haver sortit del Moviment d'Esplais Cristians, nosaltres podíem seguir fent-nos de fruit del local com ho havíem fet fins aquell moment. Durant els pròxims 3 anys, no? Es va fer un contracte nou i que el següent mossèn, no? Doncs, o quan s'acabés aquest contracte, el mossèn que hi hagués en aquell moment, doncs, estava obligat a tornar a parlar de si ens seguien cedint al local o no. Bé, aquest període doncs, acaba el maig del 2011 i llavors doncs, el curs que ve encara podrem ser a l'esplai, però serà ja l'últim curs que serem aquí. I bé, una mica doncs, nosaltres el que pensem és que
d'alguna manera l'esplai, el local aquest de l'esplai és una mica com, com el cau, no? Pels escoltes, no? L'espai on, on es reuneixen, es troben còmodes, de fet és un espai que és molt significatiu, no? Del que ha estat l'esplai durant aquests 25 anys quasi de trajectòria que té. I llavors nosaltres, doncs, a partir d'aquí, acceptem la decisió del mossèn actual de que ens, no ens vol renovar aquest contracte i ens hem posat en contacte, doncs, amb l'Ajuntament per buscar, perquè ens cedeixi altres locals, ja que creiem que l'Ajuntament té la responsabilitat, no, d'alguna manera de cedir un espai, ja que som una entitat del poble que portem molt temps i estem fent una feina que creiem que és molt important. L'Ajuntament ens comenta, doncs, que tots els espais que té els té bastant ocupats o emparaulats, doncs, amb algun projecte. Llavors el tema està una mica difícil, no ens han posat facilitats, no? ni ens han posat impediments, simplement, doncs, és que ells en aquest moment de crisi tampoc no disposen de molts espais i nosaltres tenim clar que no volem fer esplai en una escola, ja que això doncs, pot dificultar com, que els infants realment se sentin l'esplai com un lloc propi, no? Perquè en una escola que potser uns nens són d'aquella escola, uns altres no, i una mica les propostes que sortien de l'Ajuntament eren aquestes i nosaltres tampoc ens acaben de convèncer. De totes maneres, nosaltres creiem que hem de potenciar el diàleg amb l'Ajuntament, ja que el tema de buscar un local amb un llogater privat, no, és l'últim que ens plantegem. Ell ens ha comentat que té un projecte per aquest espai. De totes maneres, nosaltres creiem que aquesta no ve a ser ben bé el motiu real, ja que tenen un espai de catequesi que és molt gran, no? I que podria donar per fer moltes coses. Nosaltres creiem que va més en el sentit de que nosaltres vam prendre la decisió d'entrar a formar part d'Esplac, no? que és el moviment d'Esplais Laics, que ens donen molt més suport pedagògic, que ens proporcionen moltes més eines de cara a com treballar amb els infants i molt més suport a nivell de burocràcia, d'assegurances, tot això. I llavors, el haver fet el canvi aquest de deixar el MECEC, no? Doncs creiem que ha sigut el que el mossèn li fa dir, doncs, si això no és un espai cristià d'alguna manera o on s'imparteixi aquesta religió, doncs no volem que siguin. Creiem que va una mica més per aquí. De totes maneres, nosaltres no ens queda altra que respectar la seva decisió, no? I intentar buscar un altre lloc, doncs, el millor possible.